Jo sóc una gota d'aigua i l'altre dia va ploure i vaig caure aquí, xof, just a sota de l'olivera del Matito. Jo sóc el Matito i el que més m'agrada és no fer res. Que hem de conservar els mars i els rius com a espais de vida, no com a espais de plàstic. Soc el senyor Bitllet i construiré una gran sínia per fer negocis amb l'aigua. Què vols? Es veu que el Matito està enamorat. Ah, sí?